Fuixi! Dóna'm el poder dels 4 déus per tancar el diable malvat Tenko! Ràbia sagrada! Això és tot? De debò us penseu que em podreu vèncer? No permetré que em tanqueu tan fàcilment. Desapareix. Fushigi Yugi, el joc misteriós. Senyals enganyoses. Sacerdotessa de Suzaku. Sacerdotessa de Suzaku. Convoca el Déu. Dóna'm la teva força. De pressa. De pressa. Som la mateixa persona, tu i jo, recorda-ho. Pensa que el que ens fa estar junts és que ens estimem. Sempre Miaka! cada nit fa molt de fred. Si no t'afanyes, arribaràs tard a l'escola. Quan bufa el vent del nord. Miaka! Ho passo molt malament, però no et puc entregar tot l'univers, aquest univers immens. Amor, és tan dolç tot el nostre amor i jo no paro de plorar. M'encanta aquest moment. El que vull és viure per tu, perquè així el cor se'm fa més fort. Si tu te'n vas, jo moriré. Mira el cel, sí que està estrellat, i d'estrelles que brillen molt, brillen com els meus ulls. Només que un de nosaltres dos pogués ser sempre tan feliç. Ai, quina sort seria. Miaka, hauràs de triar entre menjar o parlar, no trobes? Ja veig que és més important. Un somni? Sí, encara que no me n'en recordo gaire. Era com si alguna cosa molt important sortís disparada de dins meu. No té cap importància, però és que de sobte m'han agafat ganes de veure't. Què deu ser? Una cosa molt important de dins d'en Taka. Però, que estrany. Tots dos hem tingut un somni preocupant el mateix dia. En Taka ja no recorda res de les 7 constel·lacions. Aquests records ja només es troben dins la memòria de l'altre món. Em sap greu, et deus haver espantat, oi? Gens ni mica. Si tots els ensurts fossin d'aquesta mena, no em molestaria tenir-ne cada dia. Vaja, és a dir, que ara us dediqueu a citar-vos en hores d'estudi i a dins de l'institut. No, i ara només... Diguem que avui ens hem trobat per casualitat. Ui, són aquests dos, oi? Aquella parelleta que et té desconcertada pel seu comportament impropi d'estudiant de batxillerat i que estan enamorats i se'ls veu tan feliços que fan ràbia? Sí, exacte, són ells, la parelleta. Ostres, tu també, Kyoko. Quant de temps? La Miaka sempre em parla de vosaltres. Nosaltres també, a la Mia, que li cau la bava parlant de tu. Ui, no diguis això. Bon dia, Miaka. Ren. Hola, bon dia, Ren! Us coneixeu? Què? Sí, la setmana passada el van traslladar a la meva classe. És en Ren Shigio. Té molt d'èxit. O sigui que en Ren Shigio va a la teva classe, eh? Què passa, alguna cosa?
S'ha presentat com a candidat per delegat del Consell d'Estudiants. Caram, només porta una setmana a l'institut i si va a la classe de la Miaka deu fer primer, oi? Però segur que tractant-se d'en Ren sortirà escollit. Ren, m'escoltes o què? Ah, perdona. Aquell noi és universitari, oi? Trobo que és força ben plantat. Sí, és el nòvio de la Miaka. És un noi molt guapo. Quina sort! On el deu haver conegut? A dins d'un llibre. Ell va aparèixer de dins de la història d'un llibre. Què? Quines coses que dius, Ren. Però no n'hi hauria d'haver d'aquesta mena de miracles. Ostres, això no hi ha qui ho entengui. Per més que investigo, continua sent un misteri. Ah, per què et fiques tant? A més, comptant en Taka, només érem 3 estudiants, i per això només ens han cedit aquest petit local. Es pot saber per què només hi ha cervesa dins la nevera del local? Per què, En vols una, Tetsuya? Ostres, noi. És que no va significar res per tu allò que va passar fa mig any. Ah, esclar que no me n'he oblidat. Et puc preguntar una cosa? Digues. Per què ara, de cop i volta, el llibre dels 4 déus del cel i la terra i això d'en Taka t'interessa tant? Si ara tornés a passar una altra vegada el mateix... El mateix? Et refereixes a tornar a entrar dins del llibre? Sí. Llavors a mi també m'agradaria poder entrar dins del llibre. I així podria protegir la Yui. Tetsuya, brindem. Esclar. Qui deu ser? Qui picaria la porta abans d'entrar? Està obert! M'agradaria formar part del vostre grup. Ah! Feliç any nou a tothom! Però què dius? Adéu! Escolta, vols venir amb mi? Sí, ara vinc. Deixa'm els apunts. Ahir em vas dir que me'ls deixaries. Au, va, acompanya'm. Quan estan sols no gosen fer res, però quan formen un grup es troben forts i ensenyen els ullals als qui són més dèbils. El veritable diable és a l'interior de les persones. Miaka, Mana, fa un moment a la porta de l'institut algú m'ha donat això. entesos. Moltes gràcies. Què deu ser? T'espero a la terrassa de l'edifici nord de l'institut, Miaka. Taka! Fas tard. Ho sento, em sap greu. Per què volies que ens veiéssim aquí? Què? T'equivoques. Has estat tu qui m'ha fet arribar aquest missatge. Sacerdotessa de Suzaku. Miaka, invoca el Déu. Torna a prendre entre les teves mans el llibre dels 4 déus del cel i la terra. Miaka, què et passa? Miaka! Què hi fas aquí? Kyoko. Aquest matí li has dirigit una salutació molt afectuosa, en Ren. En Ren és un noi molt amable i per això saluda una persona com tu. No et facis il·lusions. Però què? Tot i tenir nòvio, quan es tracta d'homes, et dediques a somriure a tots. Miaka, vinga, anem. Miaka! Fuig d'aquí! Ells no són normals! No penso tolerar mai més aquest comportament que altera la disciplina de la convivència en grup. Ho entens, oi? Kyoko! Un comportament deshonest com el teu es mereix l'aplicació d'un càstig exemplar. Miaka!
Agafa-la si pots! Miaka! I d'això és del que tracta el llibre dels 4 déus del cel i la terra. Segurament no em creuràs, però la meva germana feia de sacerdotessa a dins d'aquest llibre. Era la sacerdotessa de Suzaku, oi? Què? De debò et creus aquesta història? Així és mentida? No, i ara no és cap mentida. No és cap mentida, però... És veritat. De fet, ets l'única persona que s'ha cregut aquesta història sense posar-la en dubte. Com voleu que en dubti? Encara trobo més estrany pensar que només existeix el nostre món. Què en penseu? S'ha acabat! Sacerdotessa, convoca el Déu. El llibre dels 4 déus del cel i la terra t'espera. Com és possible? S'han anat sense avisar? Segur que té una cita. Ran, noi! Ara que té nòvio, sempre fa el mateix. M'agradaria que no passés tant de les amigues. Això és... aquesta llum vermella? No hi ha dubte. Això és la llum de Suzaku. Yui, que et passa alguna cosa? No res. I doncs, t'has presentat com a candidata per ser subdelegada en les eleccions de demà, oi? Tots dos som de primer. Que tinguem sort. Adeu, Yui. Però què? Què és aquest pergamí? Així no hi ha cap dubte? No, segurament tots dos han tornat a... Deixa-m'hi posar. Keisuke, has de venir de seguida. Has de veure aquest pergamí ara mateix. Sí, li diré alguna excusa a la mare. Ara vinc. Som a dins del llibre? Sí, és allò que et vaig explicar. Aquí és on nosaltres ens vam conèixer per primera vegada. De fet, tinc aquesta impressió, però els habitants d'aquí semblen monstres, oi? Oh, fuig! Ah! Aquesta flama... L'imperi de Conan s'ha tornat un lloc molt insegur, sobretot des que aquest monstre ha començat a aparèixer. Tasuki! Ja m'ho pensava, sou la Miaka i en Tama. Quant de temps? No has canviat gens, Tama. Es pot saber qui ets, tu? De poc no em deixes socarrimat. Tu, què li passa a aquest? S'ha tornat a prendre alguna medicina perillosa? O potser és que perd el cap? No és res d'això. Ja ho entenc. Ara que per fi la Miaka i tu us havíeu trobat. Quina llàstima. Però mira que oblidar-te fins i tot dels companys. Ets un desastre, un autèntic desastre. De fet, tinc la impressió que no és el primer cop que ens veiem, però tot i així... Ei, tu! Que potser has oblidat que li vas fer a la Miaka, llavors. La Miaka no ho volia i s'hi va resistir, però tu vinga a insistir i a fer trico-trico. Fins i tot a mi em va tocar el rebre. De debò? És mentida, no te'l creguis. Si ara en Chichiri fos aquí... Chichiri, Tama! Més coses rares. Afanya't, dóna-m'ho! Però què fas? Que t'has tornat boig, pare? No em grapegis, sents? Què busques, Chichiri? Això. Ah, això. Què és aquesta pedra? Tamahome, agafa això amb les mans. Afanya't, que això és pel teu bé.
M'ho dius a mi? Chichiri, ara ja no es diu Tamahome, es diu Taka. Taka Sukunami. Això tant se val. I això? Esclar, ja me'n recordo. Tasuki. Ara veuràs. Qui dius que va fer trico-trico a la Miyaka? Per culpa teva he estat a punt de creure'm un Tanoka! Ostres, quin retrobament més emotiu! Però no em toquis més si no vols que t'agafi pel coll i t'estomaqui. Chichiri, què era aquella pedra? És una de les boles dels records d'en Tamahome. Les boles dels records? Quan en Tamahome va decidir anar-se'n al teu món, va haver de renunciar a la seva memòria, que es va repartir i tancar dins de diverses boles dels records, i aquella n'era una. L'únic que encara no se n'ha donat és en Tasuki. Però si això va passar fa 2 anys, qualsevol ho podria haver oblidat. 2 anys? Esclar, per vosaltres ja han passat 2 anys. Li hauràs de preguntar. Vols tornar, oi? Vols que et rosteixi com un pinxo? Jo també tinc una bola, que no ho sabies. Encara no ha arribat la Yui? Es presenta com a candidata i arriba tard. Hauríem d'anul·lar el seu discurs. Tens raó. Això no es pot permetre de cap manera, oi? Suposo que estareu d'acord que si no és capaç d'arribar a l'hora pel discurs, posarà en dubte la seva candidatura al Consell. Unes eleccions democràtiques no s'haurien de prendre a la lleugera. Això és la muntanya de Taikyoku. O sigui que és aquesta! És el primer cop que vinc. No aconsegueixo recordar aquest lloc. Però, Tamahome, què et passa ara? És que ja no te'n recordes de mi? Res, noi, ets un insensible. Quant de temps sense veure, Tasuki? M'alegro de tornar-vos a veure. Esteu tots bé? Hotohori, Noriko, Chiriko, Mitsukake... Però sí, sou tots! Escolta, que no te'n recordes que nosaltres estem morts? No ha canviat gens. És la Miyaka. T'has fet gaire mal? Vella bruixa! Ell tampoc no ha canviat gens ni mica. A qui li has dit, vella bruixa? Ah, no li tinguis en compte, Taitsu. Pobret, no recorda res. Segurament trigarà temps a acostumar-s'hi. Taitsu! Veig que vas aconseguir trobar la reencarnació d'en Tamahome, Miyaka. Donem pas al discurs del següent candidat. Ren Shigeo, de primer A. Mireu-vos, sí, vol ser delegat. Gràcies, jo seré el pròxim delegat del comitè d'estudiants. Jo vaig lluitar. Tenia el cos ple de ferides. Per la Miyaka. Pensar que ni tan sols recordava això. Aquesta és la meva bola. Llavors, si tots li doneu la vostra bola en Taka, recuperarà tots els seus records. Ho sento, Miyaka. Nosaltres no en tenim de records. Què? Deixa'm que t'ho expliqui i ho entendràs. Amb l'excusa que és una norma, el professorat us controla. Fins i tot rebeu càstigs corporals en nom de l'educació. No és just, oi? No us agradaria canviar el món a la vostra manera? Però vosaltres us rendiu, perquè creieu que no teniu aquest poder. Llavors, per què no renéixer a partir d'ara? En la forma que es desitgi. Per què? Per què en Hotohori i els altres no poden renéixer? Una energia malvada ens paralitza. Podrem apartar del nostre camí els obstacles. Deixeu-me sentir les vostres veus que heu guardat en el fons del cor. La maldat que ha quedat submergida en el més profund dels cors és això el que es despertarà i farà que creixi.
Això és el que ben aviat provocarà la discòrdia. Per construir una nova era, la unió de cada un de vosaltres ens donarà la força. La veritat és que molts es pensen que si ho fan aconseguiran la felicitat. Necessito el vostre suport, doneu-me'l. El Suzaku us està demanant ajuda, no us feu pregar. Vinga, veniu amb mi. Heu de tornar a unir les vostres forces per la nova lluita que tindrà lloc aviat. Què passa? És un terratrèmol! Aquí? La muntanya de Taikyoku. Taitsu, què passa ara? Ha arribat fins aquí. La seva força ha arribat fins a la muntanya? Taitsu! Miyaka! Potser et creus que és somiar, voler protegir-ho tot, les coses que més t'estimes, però no n'has de fer cas. Fes tot el que puguis fer, potser te'n sortiràs. Les coses més importants mai no són gens fàcils de veure, no. Les has de buscar bé, ben al fons del cor. Si no podem solucionar les penes, els mals, les preocupacions, llavors sempre estarem molt sols i molt tristos. Així creixerem molt i tindrem flors i fruits, la vida és això. Si és un somni és igual, al final del túnel hi ha un món enlluernador. Potser és quan comença tot, has d'intentar fer sortir tot el teu amor. En un lloc profund del cor, les llàgrimes neixen al fons del cor. És allà on tens la resposta que busques al cor. Allà hi ha llum i ombra, oi? Suposo que hi estàs d'acord. Esperen a tenir una oportunitat. I això sí que no és somiar. Ara podré fer feliç la persona que estimo. Això sí que és important. Has de gaudir de l'amor. Això sí que és gran. Oh, sí. Shigi Itazura! その1! 受け取れ！
その2。あれは確かに。本郷さん、どうしたんですか？別に何も。そう。じゃあ、討ち入りに遅れないようにね。じゃあ。何？これはズラ。その3。たった今から生まれ変われる。ようこそ不思議遊戯へ。わかんないこと私に聞いてね。人には好みというものがある。ほう、私では嫌だと？はっきり言って嫌。それが新入りの挨拶なわけだ。ポパイ見てましたよ。石田君。はい。潰す。